Houdini, canal de YouTube en català. Bueno, com hem comentat, a la part superior i inferior tenim altres dues zones molt importants. A dalt tenim el que és els main menús, el shelf i el help button. Aquí tenim els main menús, file, new, open, edit, referències als hotkeys, els renders, els assets, els windows, labs, help. Això és típic de qualsevol software 3D. Aquí tenim el build, que ara parlarem d'ell. Bàsicament, treballo jo sempre quan estic a Houdini, en el modo build, i després aquí, en el modo build, i l'altra opció que utilitzo, que és la majoritària on treballo normalment, és Solaris. Ja parem un moment. Això és Solaris i, bueno, tornem al modo build. Ahí estamos. Que és en el modo en el que estarem en el vídeo d'avui. Bueno, aquí també tenim molts shells, que són presets, per crear coses, per exemple, llums, càmeres, però també podem venir a tabs diferents de col·lisions, partícules, per treballar teles amb el Vellum, els rigid bodies. Bé, de moment ho deixem així. No és que ho toqui molt, normalment ja treballo aquí al network. Teniu aquí una sèrie de pestanyetes i està, ja us dic, jo no l'utilitzo gaire, però suposo que hi ha gent que sí. Ens queda ara parlar de la part inferior, que és on tenim el playbar, l'status line i els cook controls. És la zona on treballen típicament els animadors, que té un timeline, com veieu aquí, i funciona com els altres softwares. És qüestió d'anar gravant keys i tindrem una animació. Tens els controls de play, pausa, rebobinat. Això és igual, exactament igual a qualsevol software. Pot ser d'endavant, pot ser d'entrere. Tens l'status line. Està aquí aparegut. Apareixen unes lletres que t'expliquen els estats i els progressos de la feina. Tens els cook controls que et permeten estar per aquí. Tot això d'aquí. Et permet desactivar el refresh automàticament, el refresh de l'escena, cosa que a vegades va molt bé si tens una escena molt complexa i veus que aquest càlcul d'octet continu et ralentissa els untets. Hi ha gent que a vegades ho desactiva perquè el Houdini no pensi i no estigui fent untets continus. Aquest cub que hem creat i que té un origen que sempre que ho fas en modo default, diguem, us crea les coses d'aquest pes del cub en el 000. Ja hem parlat abans de que si amaguem el cubo, veieu? Aquí tenim l'origen, que seria el quilòmetre zero del món Houdini. Tornem ara al current network. Anem a activar la visibilitat del cubo. Recordeu, amb la F, fa un frame a la selecció. I parlem una miqueta dels nodos, aquests nodos de Houdini. Aquests nodos són un paquet d'instruccions. És com un gran container que ha sigut programat perquè contingui diferents informacions. Així que ara tenim aquest cubo en el viewport 3D i el nodo del cubo en el current network. I quan seleccionem aquest nodo o aquest cubo, a dalt, en paràmetres tenim les seves propietats. Ja sé que això ho he estat repetint, però crec que
A aquestes alçades del vídeo és important anar repetint conceptes perquè s'us vagin quedant clara. A la mollera no ho vaig explicar. Mireu, posaré el handle. Abans ho he explicat, però tothom ja sap o hauria saber el del RGB corresponent a les direccions X i Z, per exemple, I és verd, és cat al green. Això no ho dono per sabut i no perdrem més temps amb ells. Fins ara jo he creat a través dels shelves he creat mira, per exemple, he creat objectes i cada vegada que creava un objecte aquí m'apareixia el corresponent nodo, d'acord? Però anem a veure, per exemple, com crear un cubo directament des del network de Nodolandia. Utilitzem la tecla Tab i aquí podem escriure, per exemple, Cube. He posat C1 i ell ja me diu, en C1 tinc diverses opcions i una és Cube. I fixeu-vos, Nodobox, Cube. I la veritat és que jo normalment les coses, perdoneu, vaig a venir aquí en l'escape a modo view, les coses les creo així, utilitzant el Nodolandia i el Tab. Quasi tot ho creo a partir d'aquí. Bueno, fins ara el que hem après està bé, són uns primers passos de Houdini, però tampoc és una cosa espectacular com per anar a fer-se la xula o el xulo amb els amics, ja sé Houdini. Estem aprenent primers passos, però són super importants. Si tu no aprens les bases, és a dir, primer has d'aprendre a aixecar-te, després a caminar i després a córrer. És molt típic que la gent quan aprèn Houdini et diu, bueno, sí, tot això està molt bé, però a mi ensenya'm a fer focs, destruccions, núvols, explosions. Jo crec que no és una bona idea i tothom que sap una mica Houdini es diu el mateix. Has d'aprendre i pot resultar avorrit, però a vegades les coses avorrides són necessàries i aquests conceptes els has d'aprendre. Sí o sí, has de tenir una bona base. Dit això, hem creat, per exemple, un cubo i ara tornarem aquí, tornarem al tab i farem que és una esfera. Podem agafar esfer polígon o esfer primitiu. Vaig agafar, per exemple, esfer primitiu. Al estar superposats, els dos nodos, les dues geometries, el que tinc que fer, per exemple, és venir aquí, pum, i ara torno amb escape. Aquesta esfera té les seves dades que m'estan reflectint que la he traslladat, però també, si entro dintre, tinc altres propietats. I, fixeu-vos, ara mateix, jo si torno a dalt, tinc dos nodos, que podríem dir que són com dues escenes separades. Aquí hi ha un conjunt d'instruccions dintre del box que tanyen al cubo i aquí hi ha un altre conjunt que tanyen a l'esfera. I si entro dintre, en doble clic, per exemple, me trobo que tinc possibilitats de primitive type. Vull veure ara el wireframe d'aquesta esfera, Va venir aquí dalt, a la dreta, al Display Geometry, també ho podem fer per la perspectiva, i faré Flat Wire Shader. Fixeu-vos, perquè vull veure el wire. Estaven dient que aquest primitive types, que està en primitiu, jo el puc posar en polígon mesh, en Nurs, en Messiers, d'acord? Jo de moment ho deixaré en mesh. Doncs, en polígon mesh. Retorno cap a dalt. Això és interessant, com veieu. Una altra cosa. Entrem un altre cop a l'esfera. Mireu, he entrat en el nodo de l'esfera
I fixeu-vos com el cub s'ha posat en modo ghost, en modo fantasma. Això m'està indicant que aquest cub no pertany a aquesta escena actual en la que estic. I no enteneu l'escena com a malla, al total, sinó que podríem dir que el box és una escena i l'esfera és una altra. Són dos branques de nodos diferents. Per això, quan he entrat dintre i he activat la visibilitat, recordeu que el groc boteja, ell m'està indicant, veus? El cubo, que pertany a una altra branca de nodos, l'altra escena, no està ara mateix sent treballat. Per tant, es veu en modo ghost. Tot i que aquí, dalt, en els ghost other objects, jo puc show all objects i ja està, això no passa. Però per defecte està en ghost other objects. Això us ho explico perquè hi ha molta gent que de cop li passa i diu no sé què passa, que se m'ha posat així com estrany. Aquesta és l'explicació. Molt bé. Doncs estem ara que tenim un cubo i una esfera i els hem creat en Nodolàndia a través dels tabs. En aquest context de VJ, tots dos nodos poden tenir activat la visualització. Cosa que si aquí dintre de l'esfera jo creés una altra, cosa que puc fer, fixeu-vos, puc venir aquí, tabulador, i us fer un toroide. Mireu, un toroide. Jo no puc tenir tots dos alhora. O tinc un o tinc l'altre. Mentre que dalt, en el context d'object, sí, cada nodo o cada escena o cada branca pot estar activat en la visualitat alhora. Per aquí, fixeu-vos, si veig el toroide, no veig l'esfera. A menys que vingui aquí i en l'esfera li doni clic al segon flag i aquí ho teniu. Ara veig el toroide que està seleccionat, l'esfera que té activat el que anomenem template. I tenim el tercer, el cubo, en modo phantom perquè no pertany a la branca. De treure això. Algú podria dir, i si jo vull veure d'una manera normal aquests dos nodos que estan dintre del geometry node, perquè això és un geometry node. Aquí molta gent, quan crea una esfera del principi, com he fet jo, box o sphere, es pensa, potser té una idea equivocada de les coses. Un geometry node és un nodo, un paquet d'instruccions, que en principi està fet per estar buit, per no tenir res dintre, i nosaltres posar-hi dintre el que vulguem, qualsevol geometria. Vale? Jo podria venir aquí i dir sphere torus. He canviat el nom, fent doble clic amb el nom d'aquí. Però, en el seu property, en geometry, també ho puc canviar. Vale? Ho deixarem en anglès. Torus. Podem fer per aquí o doble clic aquí. Va. Jo entro aquí i dèiem, vull veure els dos alhora. Com ho puc fer? Perquè quan ho intento, un o un altre. Doncs, en tabulador, podria buscar algun nodo que em permetés que es veiessin tots dos alhora. Vale? Ho farem després. De moment ens quedem en aquest punt. Però sí que hi ha nodos que et permeten barrejar dues coses i veure-les alhora. Va. Això crec que és important tenir-ho clar i saber això. Hem obert un altre meló, que és que aquest nodo geometry, si entro aquí, doble clic, tinc dintre més nodos. I aquests nodos veurem després que se li pot fer que tingui més nodos. Per exemple, aquest torus, jo puc venir aquí i fer un subdivide. I connectar-los. I jo puc venir aquí a subdivide
i en dev, ara treballaré CapClar, que és el que treballem normalment. Puc venir aquí i tocar una sèrie de paràmetres que en teoria t'haurien fer que aquest tovell canviés, però no està canviant res. I tu et pots preguntar, bueno, i aleshores aquesta merda, per què no funciona? L'explicació és perquè, per veure l'efecte del nodo, tinc que activar la flag de visibilitat. Mireu, ara sí. I ara, més subdivisions o menys subdivisions. Però són coses típiques de la gent quan comença. Estàs aquí, selecciones el subdivide, comences a ficar subdivisió. Ai, no veo nada, no veig res. És important tenir això així. Activar el flag i aleshores et veus el que estàs fent. Un altre error molt típic, no tenir seleccionat el nodo. Si estàs en el torus, creus que estàs seleccionant alguna de subdivide i estàs a lo millor canviant el radius. Vale? Per canviar el radius vaig a fer una altra novetat. Botó del mig i apareix com una regla d'escales. Aquesta, per exemple, va de 0,1 en 0,1 en dècimes. I mireu, 6, 7, 8, veieu? Però puc anar a menys o a més. Puc anar a 0,1, amb la qual els increments són més petits, tinc més control, o puc anar a baix, que molt a poc. O també puc fer al revés, en lloc de 0,0 o 0,1, anar per unitats, per cosa, fixeu-vos que és en orc. I si tingués que fer canvis molt grans, podria anar a escala de 10 o a escala de 100. Tot això amb el botó del mig apretat. I puc venir aquí, fer el mateix botó del mig, i O puc venir al radius i afectar els dos alhora. No, pensava que sí, però no. Veig com és un error. Vaya per Dios. Ara és quan tots els youtubers borren això, ho tallen i aquí no ha passat nada. Bueno, m'he equivocat, tu. Aquestes coses passen. Vale. Ja hem vist un tema interessant i un dels parell d'errors que la gent comet molt. No activar el blue flag de visibilitat i no tenir clar que quan vols subdividir tens que seleccionar el nou de subdividir i treballar en les seves propietats. Podem ficar més coses, més nodos. Mireu, vaig a venir a fer servir un molt típic, el de color. Jo el connecto aquí i mireu. Fixeu-vos, l'he seleccionat i he activat la seva visibilitat, perquè si jo ara poso un color, i això és molt fàcil, molt evident, doncs aquí tenim. Jo podria fer-le clic i dir, mira, color roig. Normalment treballem així, si volem treballar amb l'embraçat. Escolta, vull tornar al Smooth Shader, però vull veure el wireframe. I puc venir aquí a les subdivisions i o les trec o li poso més. Si jo tinc seleccionat el nodo de sortir, però tinc el flag de visibilitat del color, jo puc veure el color, però si no vinc aquí, i activo aquesta visibilitat, evidentment la cadena no arriba al color i no veus informació de color. Això és important. I com veieu, doncs és bastant lògic. De manera que si torno a dalt, tinc l'esfera torus, però només estic veient el torus. Houdini és absolutament no destructiu. Això vol dir que si jo aquest input que ve del torus, el trec, i el poso a l'esfera, totes les dades de subdivisió, perdoneu, tornarem al Smooth Version, totes les dades de subdivisió i de color es mantenen aplicades ara a l'esfera perquè he canviat el flux. I si trobes que hi ha masses, així està. L'ordre d'aquests nodos és important, perquè no és el mateix. Mireu, si volem deixar anar un dels nodos, podem fer com a new, que és moure el moll,
i deixeu-lo anar. Tornar enrere. Una altra és la Y. La Y és el shortcut de les tisores. Tallo i tall. Heu vist que apareixen uns warnings. Per què? Perquè els nodos estan dient que li falta informació per treballar. Si jo vinc aquí, que ja hem vist el blau, el groc, me vinc aquí al node info, ell m'està dient que no té especificats prou dades d'entrada per treballar. D'acord? Jo ara invertiré els termes, és a dir, primer faré el color i després faré les subdivisions i tenim un resultat pràcticament idèntic. Us diria, dona igual fer una cosa o una altra. En aquest sentit, en un cas tan senzill, no passa res. Però normalment el que fem és, primer nodo que posem és el més important. I a mesura que anem baixant, menys important. També quedeu-vos amb aquesta idea i la farem servir. Segurament més endavant, en algun dels vídeos, explicarem alguna cosa. Això passa molt sovint, que, com diuen els castellans, donde digo, digo Diego, que a vegades us direm, doncs mira, ja sé que vaig dir això en aquest vídeo, però aquí no ho faré. Al final, el 3D he d'adaptar-se a cada problema que et trobes i a vegades aquesta adaptació implica ser flexible en les maneres. Però, repeteixo, quedeu-vos a la idea de que, en principi, primer nodo el més important i segon, el segon important. En el meu cas, mira, vaig a tornar, he agitat, vaig a posar primer el de subdivisió i després el color. Una altra cosa que podeu observar és que Houdini és absolutament non-destructiu, és absolutament procedural. Si tu vols, pots guardar tota la informació i repeteixo. Canvio i aquí està. Tot el mateix aplicat en tota la idea. És, com dic, i això és molt important, absolutament non-destructiu. Ara que estem en aquest moment, és a dir, tenim dos nodos o dues escenes, en una tenim la catxa i en l'altra l'escena dels toros, esteu veient que vaig amunt i avall, com si fos l'ascensor d'un edifici. Els nodos són com matriosques, com mines russes. Quan entres dintre, pots trobar coses. Com he entrat dintre? Pots fer un doble clic. I com puc tornar al primer nivell de l'ascensor? Amb la fletxa aquesta, un back. Aquesta és la manera. Jo puc seleccionar un nodo amb aquest ratolí i després de l'arri a l'enter i entro. I si ara vull tornar al nivell, a la fletxa. Però hi ha shortcuts. D'acord? Fixeu-vos, jo ara tinc el ratolí, el cursor aquí, i sense tocar res, ni doble clic ni res, vaig aplicar una tecla, que és la I. La I latina. La I serveix per baixar de nivell i la U per pujar. Jo l'utilitzo molt. U, I, U. I això et permet viatjar. Disculpeu. Et permet viatjar pels diferents nivells que tingui els nodos. Hi ha nodos que fas doble clic i no pots entrar. Però fixeu-vos, aquest nodo de color, quan he fet doble clic o seleccionar i enter, m'apareixen una sèrie de nodos. I això és, podríem dir que estem mirant els modells de Houdini. Tot això algú ha preparat aquest nodo amb un paquet d'instruccions. Tot això és programat i després es passa a la interface perquè els artistes ho veiem. Que mono, que xulo. I tot això està en un color gris. Està com motejat. Vale? Es pot obrir, però de moment ho deixem així. I fixeu-vos, les coses poden arribar a complicar-se. De moment el meu consell, això no ho toqueu. Ho han programat per nosaltres, compleix la funció que volem, però és important tenir clar tot això. Vale? Ara ho acabo de posar verd, amb la qual el roig
ja no funcionaria. Hi ha gent que directament, com canviarà durant el projecte de tons, de colors, doncs ho deixa com a color i no es complica la vida. Molt bé, doncs ara hi ha un la 1, pujo cap a dalt i aquí tenim. Hem explicat lo bàsic del comportament del network, dels nodos. Jo crec que és interessant, no és gens complicat, però, repeteixo, això s'ha de tenir molt clar, perquè després arribarem a complicar-lo, però molt, quan fem escenes més complexes. Molt bé. Anem a fer una petita pausa per assolir tot això que hem estat explicant. I jo de pas miro el guió, que sempre em caracteritzo per... Me faig un guió i després tiro pel camí que a mi m'agrada. Estic veient que... Perfecte. Bueno. Ara mateix tenim un cubo i un toroide. D'aquí, a l'interior de l'escena de l'esfera toroide, i aquí, a The Box. Que fixeu-vos que aquí el nodo de geometria és un contenedor per albergar informació de geometria i en aquest cas tenim aquest llaç. Que jo podria haver posat això. No, mira, anem a fer-ho d'una altra manera. Pujo a dalt, me carrego aquesta branca i vinc d'aquí, tabulador, i faig geometria. I aquí no hi ha res. No veig res perquè no hi ha res. És important tenir aquests nodos de geometria per albergar dintre les geometries que jo vulgui. Si faig tecla I, per exemple, puc venir al tabulador i fer un cube. I aquí ho teniu. Acabo de fer a mà el que he fet abans. Fixeu-vos, entro al nivell de geometria, mireu, primer pis, diguem, nivell d'objects. Si baixo a la segon pis del sòtan, cap a baix, aquí tinc el box. I aquí ha canviat. Mireu. Objects, geometria. I el que hem comentat abans, el toroide que pertany a l'altre nodo, a l'altra, diguem, escena, es posa en modo ghost per dir aquest no pertany al nodo que estàs treballant. Molt bé, doncs hem de veure com fer això a mà. A Houdini, ja ho dic, jo normalment, si vull tenir el control de les coses, ho faig així. Jo controlo el que faig. Però també és cert que en escenes més complexes i avançades, crear-te una cosa d'aquestes te pot portar més de mitja hora, o fins i tot més de mitja hora. Una hora, o el que sigui. I una de les coses que es fa molt a Houdini és poder reaprofitar una feina que has fet. De manera que si jo aquí dintre tingués 50-60 nodos, jo podria salvar això i després aplicar-lo en un altre moment per un cas pel qual aquesta feina que he fet sigui dient. Estic intentant explicar una mica la idea, el cor de Houdini, cosa que al principi no és fàcil d'entendre. Però aquí és on estem començant a veure tota la potència que té aquest software. Bueno, segons el meu guió, jo ara tenia que explicar-vos com pujar i baixar, però ja ho hem dit, podem anar per les fletxes, pujar i baixant, o utilitzant la U i la I. I hem parlat de que tenim ara mateix aquí el nivell d'objectes i de que si entrem, que també puc entrar per la fletxa cap a baix, no, doble clic. Me passo a geometries i torno al geometria. Bé, tornem aquí. El cas d'esfera, el toroides amb els diferents nodos, l'ordre. Recordem, per exemple, si jo desactivo el flag de display redness, no puc. Aleshores, o vinc aquí, al bypass, el mute, i ho trec, o bé, me vinc, per exemple, a un altre node i activo el flag de visibilitat.